mostres de solidaritat amb cassoles aquí a la Gran Via, el que ha despertat un aplaudiment recíproc amb la gent de la manifestació de la columna de Sants que es dirigeix a Plaça Universitat. Estan preparant-se per gasificar per les màscares que porten. A saco. Sí. Estem passant pel centre social La Carboneria. S'ha allotjat el febrer d'enguany. També tot un símbol de la aberració de les polítiques repressives de la ciutat de Barcelona. Què, mestre, com ho veiem això? Bueno. Que se solucione todo rápido. Venga. Pues usted, com a treballador de TMB, què opina del que han fet amb Can Vies? Que falta de diálogo de la gente. No se puede llegar a estos extremos, pero bueno, aquí somos currantes. Venga. Que vaya bien. La manifestació ha arribat a Drassanes. Hi ha un cordó policial tallant la Rambla. S'han muntat unes pancartes com per donar seguretat a la gent perquè entri a la Rambla. Atenció, atenció, es parla de policia. Els periodistes surtin d'aquí davant i segueixin sentint mar. Hi ha una instrucció. Atenció, atenció, es parla de policia. Surtin, periodistes, sentint mar. Estan apartant els periodistes. Atenció, atenció, es parla de policia. La manifestació ha de continuar Rambla i sentit mar. Atenció, atenció, es para la policia. No tenen autorització per pujar per la Rambla. Han de continuar sentit mar. Atenció, atenció, es para la policia. La manifestació ha de continuar Rambla i sentit mar. Posant les màscares, no se sap ben bé per què. Estan amenaçant amb tirar gasos.